des de problemes digestius a problemes nerviosos, no? O de manera psicològics. A més, tot aquest impacte, com comentava abans, és un impacte que acostuma a carregar-se sobre el propi treballador i que l'empresa, en certa manera, acostuma a treure's de sobre, acusant-lo, com deia abans també, de no saber organitzar el seu propi temps, ja sigui per cuinar de manera saludable o per realitzar activitats físiques, quan en realitat el que passa és que les condicions en les quals s'ha de treballar no li permeten ni cuinar de manera saludable ni realitzar activitats físiques. Molts cops, per una cosa molt simple, i és que el seu salari dificulta l'accés a aquestes instal·lacions esportives o fins i tot al menjar. A menjar saludable de manera regular perquè els seus preus són una mica més elevats que no fer esport o que comprar una sèrie d'aliments que no són saludables. Hi ha un filòsof alemany que jo segueixo molt i m'agrada molt, que és Wolfgang Hartwig, que resumia d'aquesta manera. Ell deia que la malaltia dels miners és tradicionalment la silicosi i la dels treballadors intel·lectuals són les malalties cardiovasculars. Quan va dir això Wolfgang Hartwig, era si fa no fa uns 40 anys, però la frase, com veieu, continua sent vigent. Per tot el que he anat comentant fins ara, com deia, i com deia també en aquest article que assenyalava abans i que he afegit a la bibliografia per si voleu llegir-lo amb més deteniment, passa també que mentre el treballador arriba a creure's que s'ha alliberat d'aquest jou empresarial perquè ja no es troba a l'oficina, perquè ja no es troba un d'aquests cubicles en què s'havien dividit moltes oficines i que hi ha molts treballadors que fins i tot arriben a creure que han reprès, en certa manera, les regnes de la seva vida, incloent en no poques ocasions i de manera il·lusa o il·lusòria, gent que es creu que només per ser autònoms que s'han convertit, entre cometes, en el seu propi cap. El que passa és que realment tot això és una mica una mentida i el que ha passat és que des de moltes empreses, que no són poques, el que han fet les empreses ha estat despullar-los de pràcticament tots els seus atributs, jo m'atreviria a dir humans, incloent-hi el seu cos i la seva cara, convertint-los de manera imaginària en una mena de pura força productiva a la qual ni veus, la teva comunicació es redueix a correus electrònics i serveis de missatgeria. Hi ha una distància psicològica i emocional molt clara. I en aquest context, com deia abans, si un treballador no compleix, se l'acomiada, se'l canvia o se'l bescanvia per un altre i no passa res. Abans citava aquest informe de la DGB a Alemanya realitzat durant la pandèmia. Però, evidentment, això és el cas alemany i el cas alemany no és exclusiu. Fins i tot abans de la pandèmia, quan vaig redactar aquell article, em vaig trobar un informe d'una consultora dels Estats Units que es va realitzar al mes de març, quan començava la pandèmia als Estats Units. Un informe que es va realitzar entre més de 1.000 empleats, més de la meitat d'ells en règim de teletreball. Tot això, crec que l'informe és interessant i crec que els resultats són prou interessants com per citar-los aquí. De mitjana, el que deia aquest informe és que les persones que treballaven des de casa ho feien gairebé un dia i mig més que aquells que treballen a l'oficina. Aquest dia i mig més es traduïa en 16,8, és a dir, més de 16 dies a l'any en què els treballadors de teletreball treballaven més que aquells que estaven a casa. Són 16 dies més. Com podeu veure, són més de 2 setmanes que realment treballaven. I com deia abans, són més de 2 setmanes que molts cops eren en hores extra no remunerades. Igualment, de la mateixa manera, aquest estudi calculava que
els empleats d'una oficina perdien una mitjana de 47 minuts diaris en distraccions. Tot això sense comptar les pauses per menjar o per prendre un cafè. 47 minuts diaris davant de 27 minuts diaris dels treballadors que ho feien des de casa. Això hi haurà qui voldrà veure positivament, és a dir, que la gent a casa es concentra més i treballa millor. És possible que sigui així en molts casos, però també podríem trobar-nos en el cas perfectament contrari, i és que el teletreball sigui realment més intensiu perquè fa la jornada laboral que el treballar en un lloc físic. Aquest estudi també demostrava una altra cosa, i és que els empleats en oficines socialitzaven molt més amb els seus col·legues que no els que estaven a casa. En concret, ho feien fins a una hora diària de conversa, no relacionada amb la feina, mentre els que estaven a casa només ho feien 29 minuts amb els seus col·legues i, a més, a través d'aquests mitjans que comentava abans, des de serveis de missatgeria fins a programes de videoconferència. Aquí, també, com he avançat abans, cal mencionar que la interacció social no només és bona per al treballador, sinó que també afavoreix els resultats del treball. No només pel benestar mental dels treballadors, sinó que permet ampliar la xarxa de contactes personals i professionals, una xarxa que al seu torn el que ens pot permetre és ajudar a resoldre problemes més complexos en el treball. Una altra cosa que ja s'ha vist de la interacció social entre treballadors és que quan no hi ha aquesta interacció social, és a dir, quan la interacció social és molt baixa o fins i tot quan és inexistent, els treballadors se senten realment menys compromesos amb un projecte. I quan se senten menys compromesos amb un projecte, també perden de vista els objectius i la motivació. Finalment, sense interacció social, no només al treball, sinó més enllà del treball, és a dir, amb una interacció social que es limita a una sèrie d'aplicacions que funcionen amb algoritmes basats en les nostres preferències de navegació anteriors, el que passa, i estic parlant ara no tant a nivell de treball, sinó a nivell de carrer, si voleu, és que no hi ha cap mena de lloc per a encontres casuals i tampoc n'hi ha lloc per a encontres amb persones que tinguin opinions que siguin diferents a les nostres o que ens facin o que ens portin a obligar-nos a estudiar les nostres posicions respecte a un tema i tot sembla, i és una sensació que qui més o menys ha tingut, tot sembla molt més ordenat i tot sembla molt més avorrit. Les videoconferències, mal em sap dir-ho ara mateix, que tots estem participant en una, són un bon exemple de tot això que estava comentant ara mateix. Per què? Perquè fins i tot aquells que formem part d'una generació més o menys acostumada a aquesta mena de programes i la generació que ve darrere meva fins i tot està molt més acostumada que la nostra, el que passa és que no acasta ningú, ni la nostra generació, ni crec jo la posterior i amb tota seguretat l'anterior, acaba d'acostumar-se del tot a aquestes videoconferències. Sobretot a les videoconferències on participa més d'una persona o quan estem, i em sembla que això més ha estat estudiat per psicòlegs, que no podem estar adreçant-nos a, si no em falla la memòria, a grups de més... Quan hi ha un grup superior a 4 persones, la concentració comença a baixar. Això passa quan estem fent una videoconferència, però també passa molt sovint, i espero no ser l'únic que ha viscut això, quan en comptes d'estar parlant algú cara a cara, fins i tot quan tenim connectat el programa amb algú i veiem la seva cara, resulta que tothom apaga la seva càmera i estem parlant amb el focus de la càmera sense tenir cap mena de resposta o cap mena de feedback de quina és la resposta emocional de la cara de l'altra persona. Més enllà d'una senyal d'àudio
i d'un punt vermell o blanc que ens indica que la càmera està funcionant i que pels que heu vist la pel·lícula recorda inquietantment el HAL 9000 de 2001, aquella computadora, no? que s'enfrontava a l'equip. A més, quan estem en una videoconferència, els elements de distracció que puguem tenir són molt més temptadors i molt més freqüents que en una conversa real. Qualsevol, repeteixo, pot escapolir-se discretament ara mateix o en qualsevol altra videoconferència, ja sigui per consultar el seu correu electrònic, ja sigui per consultar les seves notificacions a les xarxes socials, a Twitter, a Facebook o als seus serveis de missatgeria, a Telegram o a WhatsApp. No només això, sinó que fins i tot els elements d'una habitació, com sigui la llibreria, que pugui tenir una al darrere, jo, com podeu veure, normalment faig les videoconferències amb un fons purità de color blanc per evitar aquesta mena de distraccions, espero. La llibreria, deia, però també fins i tot la gent que té un quadre al darrere, un cartell, un moble, tot això pot ser un motiu de distracció. També hem trobat que molta gent que fa videoconferències es preocupa meticulosament d'arrenglerar els llibres que té al darrere per enviar alguna mena de missatge, no? Si voleu la broma. Tot això, com deia, pot ser motiu de distracció, però també, com comentava abans de passada, al parlar sobretot de la bretxa digital, i ara sí que això és bastant més seriós, com a mínim un poc més seriós, el que ens trobem és que molts treballadors que han de fer videoconferències des de casa seva ho han de fer en habitacions que no disposen d'il·luminació adequada i, per tant, la pantalla va obscurint-se a mesura que van parlant, fins i tot, o en moments com ara, que a mesura que va avançant la tarda, o de manera molt més clara amb el risc de ser interromput per una altra persona, ja sigui de la família, o un amic, o un company de pis, perquè estàs allà. I si algú demana la teva atenció, és molt difícil no prestar-li aquesta atenció quan estàs físicament en aquest espai. Tot això, evidentment, pot donar lloc, en el millor dels casos, a una situació, si voleu, còmica, i d'aquestes, com sabeu, circulen unes quantes a les plataformes de vídeo online, la més coneguda d'elles, YouTube. No sé, que de sobte s'obre la porta al darrere i entren els teus fills, que mentre estàs fent una videoconferència salti damunt teu el teu animal de companyia, sigui un gat o un gos, aquesta mena de coses que tots hem vist en algun moment o un altre. Tot això pot ser còmic, però també pot ser decisiu quan estàs fent una entrevista de treball, posem per cas. I no són pocs els treballadors que s'han queixat també, no només d'aquests problemes, sinó de que es troben davant d'una successió de reunions virtuals que en realitat no tenen cap altra finalitat que controlar que estan a casa o simplement perquè la resta d'empreses també fan aquesta mena de videoconferències. Això el que s'ha acabat portant és a una nova forma de presentisme laboral que, com l'anterior, no aporta res i l'únic que fa és reduir la productivitat. A banda de tot això, els treballadors que no estan familiaritzats amb els codis de comunicació virtual i que no tenen un protocol clar poden cometre errors durant una videoconferència, per exemple, que acabin generant un conflicte laboral de major o menor envergadura i potencialment els faci perdre el seu lloc de treball. Finalment, això és un aspecte bastant investigat per la psicologia, la multitasca, és a dir, que jo estigui ara mateix amb una pantalla oberta i pugui tenir una pantalla de notificacions oberta, un programari on tingui reunits
un full de càlcul d'Excel, un document de full de treball, etc. La multitasca, el que pot acabar generant a la majoria de treballadors és estrès i pèrdua de concentració a mitjà i a llarg termini. Tornant a aquest estudi dels Estats Units que he esmentat abans, i per tornar a un àmbit més familiar, el percentatge de treballadors que va respondre que tenia problemes per conciliar la seva vida laboral i personal era d'un 29%, un percentatge que era molt superior a aquells que treballaven des de l'oficina, que era d'un 23%. Finalment, quan s'entrava en preguntes concretes en aquest capítol, pràcticament tots i cadascun dels percentatges eren pitjors per al teletreball respecte al treball a l'oficina. Ja fos en l'estrès excessiu durant la jornada laboral, que era d'un 54 contra un 49%, en l'elevat nivell d'ansietat, d'un 45 contra un 42%, en la procrastinació, un 37 contra un 35%, en l'abandonament de la tasca per l'estat mental del treballador, un 31 contra un 30%, en l'abandonament de la feina abans de temps per sentir-se sobrepassat per la feina, un 26 contra un 17%. A l'hora d'evitar interactuar amb altres treballadors, aquí passava al contrari, perquè realment era un 23 contra un 29%. En la dificultat a l'hora de gestionar les emocions en el treball, aquí realment estava igualat, en un 21%, o fins i tot en saltar-se la feina degut a la mateixa motivació, un 18% contra un 17%. A veure, per ser clars, arribats a aquest punt, que ja portem una bona estona parlant del tema, no es tracta, en qualsevol cas, d'oposar el teletreball a un lloc de treball físic per rebutjar un o per rebutjar l'altre. I això, en una enquesta també recent a Alemanya, aquesta vegada realitzada pel Ministeri de Treball i Assumptes Socials, 2/3 dels enquestats van pronunciar-se a favor d'una setmana laboral híbrida, que és com s'anomena ara, és a dir, dividida entre el teletreball i el treball físic a l'oficina. Perquè aquesta setmana laboral híbrida els permetia d'alguna manera treure el major rendiment als avantatges que ofereix el teletreball. A més, tot i valorar aquests avantatges dels que comentava abans, dels que parlava abans, la majoria dels que van respondre a aquesta enquesta del Ministeri també demanava que reduïssin les jornades de teletreball, ja que volien tornar a estar en contacte amb els seus col·legues de feina. És a dir, que valoraven aquest aspecte social del treball, aquest aspecte del treball com a espai de socialització que esmentava abans. I que és una de les coses més oblidades pels mitjans de comunicació i per l'acadèmia, que sembla que d'alguna manera ha naturalitzat aquesta limitació o aquesta reducció del treball exclusivament a treball assalariat, independentment de quina sigui la forma de contracte entre empleat i empresari, de treball assalariat per obtenir una remuneració acadèmica i que en cap cas és el que hauria de ser el treball majoritari. Ja més de totes aquestes qüestions, hi ha un altre aspecte interessant del teletreball que vaig tocar a l'article aquest que comentava abans, Contra el diluvio i a Catarsi, pel qual he estat a convidar aquí, que és l'aspecte ecològic, que és un aspecte que es tracta poc i que crec també té el seu interès. Del teletreball també s'ha dit que ajudaria en la lluita contra el canvi climàtic al reduir o fins i tot a eliminar el desplaçament habitual fins al lloc de treball.
S'ha arribat a dir també que el teletreball té el potencial de modificar l'arquitectura de les oficines, molt en particular com es distribueixen els espais interiors i les zones de treball a les oficines. En aquest punt, cal advertir que les oficines d'espai oberts que avui tant es critiquen als mitjans de comunicació, i no deixa de tenir la seva gràcia això, aquestes oficines eren presentades fins no fa gaire com un pas endavant, com un avenç respecte als despatxos tancats i als despatxos en cubicles que venien dels Estats Units, i que els espais oberts, en realitat, com hem anat veient en aquests anys, molt lluny de promoure la transparència que ens van vendre, contribuïen a que hi hagués una major sensació de vigilància, no només per part de l'empresari cap als seus treballadors, sinó entre els propis treballadors. I que va en paral·lel al que comentava abans, que molts d'aquests avantatges que hem anat llegint als mitjans de comunicació finalment xoquen en la realitat i ens adonem que no és or tot allò que rellueix, per dir-ho d'aquesta manera. Del teletreball s'ha arribat a dir també que té la capacitat de modificar no només aquesta arquitectura de l'oficina, sinó de modificar plans urbanístics per complet, ja sigui afavorint la descentralització i afavorint la creació del que s'ha anomenat oficines satèl·lit, sinó també el disseny d'entorns urbans que són més amables per al ciutadà, en detriment d'aquesta especialització per barris que hem vist en les darreres dècades i que es concreta en aquests districtes empresarials. Potser a Catalunya no de manera tan clara, altres ciutats sí, on es troben aquests visibles gratacels d'oficines de vidre. I ha arribat, hi ha qui en aquests darrers mesos ha arribat a vaticinar la mort de les grans ciutats i un desplaçament dels treballadors a zones rurals i ciutats petites i mitjanes facilitat per l'accés a les noves tecnologies. Això és una tendència que està per veure. Tots aquests arguments, però, el que passa és que tenen exclusivament en compte el transport individual en automòbil i sovint del transport públic i col·lectiu. Per posar un exemple molt clar, recordo un periodista que es gratulava en certa manera que hi hagués un augment dels carrils bici a les ciutats i desitjava que hi haguessin més. Sí, està molt bé que tothom pugui anar en bicicleta al seu treball a les ciutats, però recordem que hi ha molts treballadors de fàbriques que, evidentment, o fins i tot treballadors a ciutats que el que fan és realitzar un treball físic i, evidentment, no agafaran una bicicleta per desplaçar-se al seu lloc de treball amb el desgast físic que això provoca per després realitzar un treball físic de 8 hores. El que realment aquests treballadors demanden és que hi hagi un transport públic i col·lectiu que sigui de qualitat i es permeti arribar al seu lloc de treball de manera ràpida i còmoda. En qualsevol cas, fins i tot així, fins i tot si hi hagués una reducció dels desplaçaments, aquesta reducció el que passarà és que tindrà un impacte en tots aquells treballs relacionats amb el transport i l'abastiment. Per exemple, en els locals de restauració. Tots aquells locals de restauració que es dedicaven a proveir a aquests mateixos treballadors en el seu camí al lloc de treball o fins i tot durant la pausa al treball. Només als Estats Units, per exemple, es calcula que aquests llocs de treball són 1 de cada 4 i que podrien estar, molts d'ells, degut a aquesta mena de transformacions, en risc de desaparèixer. De desaparèixer o, donat el cas, molt bé el que podria passar és que aquests treballs de cambrers es perdessin en favor del subministrament a domicili, com ha passat amb la pandèmia, amb tots els riders que mencionava abans. De manera semblant, la incapacitat per resistir la crisi econòmica causada per la Covid
i l'auge del comerç electrònic podrien també portar al tancament de moltes botigues i fins i tot de centres comercials sencers, de la mateixa manera que l'increment de l'ús de plataformes de continguts per veure pel·lícules o sèries de televisió el que ha fet és accelerar el tancament de sales de cinema. Pel que fa o quant a les mesures urbanístiques, que no és una qüestió estrictament relacionada al món del treball, dic estrictament, però també està relacionada en certa manera amb el món del treball, el que passa és que molts d'aquests canvis, segurament jo no tinc cap mena de dubte, han estat pensats amb molt bona intenció per part dels seus impulsors. Però com ha denunciat recentment l'antropòleg José Mansilla, el cito perquè em sembla que ho ha criticat de manera molt clara, aquests canvis urbanístics, per començar per algun lloc, han estat dissenyats amb una orientació vertical, és a dir, que no hi ha hagut participació per part de la ciutadania, o millor dit, la participació s'ha reduït a avalar un projecte en una mena de plebiscit, és a dir, a donar el seu vistiplau o no, i que se'ls presenta ja tancat, gairebé com si fos una opció de compra. En aquest sentit, l'esquerra institucional o la nova política, si és així com voleu anomenar-la, acabaria semblant-se bastant a aquests socialistes utòpics que dissenyaven falansteris i dissenyaven colònies obreres que fins i tot van arribar a construir en molts casos i que es van trobar al final que els obrers s'ignoraven o rebutjaven pel fet mateix que havien estat dissenyades sense la seva participació. Un altre aspecte, o un altre dels problemes que criticava Mansilla, que també volia esmentar aquí, és un dels problemes de l'anomenat urbanisme tàctic, com se l'ha anomenat aquí a Barcelona, que són millores que tenen un impacte en el mercat immobiliari, que és un mercat que no es regula de la mateixa manera que altres mercats. I, en conseqüència, el que fa és revaloritzar el sòl i acabar expulsant dels barris a la mateixa gent que, en teoria, a la que en teoria anaven destinades aquestes mesures. A més, aquí, abans que parlar del teletreball, aquí cal recordar que l'abaratiment de la producció d'ordinadors personals portàtils i la disponibilitat de la connexió a internet ens van portar ja anys enrere a l'aparició d'una categoria de treballadors digitals, vaja, la principal característica dels quals és que tenen o disposen d'una alta mobilitat. Una mobilitat tan elevada que fins al punt que molts d'ells poden anar saltant de país en país. Aquests nòmades digitals, com s'han anomenat, o classes creatives o fins i tot expatriats internacionals, doncs són un col·lectiu, que a més són un col·lectiu que aquí a la ciutat de Barcelona, o que la ciutat de Barcelona busca treure des de fa anys, sobretot en les darreres administracions. És un col·lectiu, deia, que en ocasions tenen salaris molt elevats i si no són elevats, si més no, són elevats respecte a la població local, és a dir, són salaris mitjans al seu país d'origen, però que són molt elevats en comparació amb la població local, doncs acaben tenint, el seu trasllat acaba tenint un impacte en el mercat immobiliari i fins i tot en l'estructura mateixa dels barris, ja que les seves preferències influeixen en quins comerços sobreviuen i en quins no. O, dit d'una altra manera, una mica més tècnica, funcionen com a punta de llança en processos de gentrificació que a aquestes alçades estan molt estudiats i resultats del qual podeu trobar molt fàcilment a internet mateix. I ja per acabar, en aquest capítol, Mansilla ironitzava d'aquesta estratègia en una de les entrevistes que va concedir afirmant que a la ciutat de Barcelona
al final només serviria per garantir que la població local segueixi treballant de cambrers per a la població que vingui aquí a Barcelona. Torno a la qüestió ecològica per mencionar un altre exemple dels problemes que pot comportar el teletreball i fins a quin punt hem naturalitzat el nostre accés als dispositius electrònics com els que estem fent servir ara mateix. A aquest article ho esmentava que a finals de març molts dels mitjans de comunicació informaven que dues empreses molt importants als Estats Units, com són Bank of America i Wells Fargo, per la situació de pandèmia havien anunciat el tancament de totes les seves oficines a l'Índia i, acte seguit, enviar als seus empleats a continuar treballant des de casa en modalitat de teletreball. Fins aquí tot molt bé. El problema, com no van tardar en descobrir els executius de Bank of America i de Wells Fargo, és que no tots els empleats disposaven d'ordinadors portàtils, ni disposaven de tauletes, ni fins i tot disposaven de smartphones amb els quals realitzar el treball des de casa seva. Jo em vaig preocupar de molestar, en buscar quants empleats tenia Wells Fargo i només a l'Índia Wells Fargo tenia uns 20.000 treballadors segons dades del 2019. Clar, arribats aquí a aquest punt, jo crec que cal preguntar-se quina és la despesa no només econòmica, sinó també en termes de factura ecològica que suposa multiplicar la xifra de tots aquests dispositius electrònics. Dispositius que, a més, la fabricació dels quals exigeix, com sabem, un elevat consum d'energia i l'ús dels quals, a més, incrementa considerablement el consum d'electricitat. En aquesta crisi ja hi ha estudis en algunes ciutats on s'ha vist que el consum d'electricitat s'ha disparat perquè tothom està a casa seva fent servir ordinadors per poder treballar o per tenir una oferta d'oci amb la tele, amb internet, amb Netflix, etc. Un consum d'energia en la fabricació, tant en la fabricació com en el consum, que és elevat, no només de per si, sinó que a més és elevat si el comparem amb el que suposaria un sol equip informàtic en un centre de treball que pogués ser compartit per diversos empleats al llarg de diferents torns de treball i que, a més, a diferència dels dispositius electrònics que s'acostumen a fer servir des de casa, acostumen a tenir una vida útil més llarga perquè, a més, estan dissenyats per a un entorn d'oficina professional o fins i tot per a un entorn industrial professional. Sense deixar això, és interessant veure en la publicitat dels fabricants de tots aquests dispositius el que es destaca, com sabeu tots, és la capacitat d'emmagatzematge que tenen i la possibilitat d'executar diverses tasques en ells com a part fins i tot del seu saldo ecològic. Són qüestions que també han estat posades en dubte per molts psicòlegs, pel que esmentava abans. Encara que puguem emmagatzemar moltes dades als nostres ordinadors, el cervell no està preparat com per retenir totes aquestes dades. I de la mateixa manera, encara que puguem tenir obertes moltes aplicacions en ús de multitasca, ni els treballadors més capacitats poden ser capaços d'executar una xifra determinada de tasques en règim de teletreball. Però és que, a més, es calla convenientment que tots aquests dispositius, que totes aquestes suposades avantatges ecològics, en realitat no ho són, perquè els dispositius estan enfocats a un ús que en realitat és molt més individual que no col·lectiu. Els problemes tampoc acabarien aquí, pel que fa a la perspectiva ecològica, i esmentaré
només en aquest capítol una qüestió, un exemple més. I és que, com recollia fa uns anys Bloomberg, que és aquest mitjà econòmic, una empresa pot tenir un edifici o una oficina ecològica molt eficient a una ciutat i a la qual la gent es desplaça caminant o fent servir el transport públic. Però si aquesta mateixa empresa canvia a règim de teletreball i els seus empleats es troben a casa seva ara mateix en hivern i aleshores connecten la calefacció i no tenen una calefacció preparada, és a dir, una calefacció que no obeeixi a criteris d'eficàcia ecològica o que no permeti escalfar només una habitació, aleshores el que passa és que realment és que el balanç ecològic és negatiu. Una altra cosa que esmentava Bloomberg i que és una paradoxa és que tots aquests treballadors que viuen lluny de la seva oficina i que treballen a la casa, o millor dit, que només aquells treballadors que viuen realment lluny de casa seva i han de desplaçar-se en automòbil contribuiran a un saldo ecològic positiu. Mentre aquells que caminen o agafen el transport públic per anar a la feina i ara estan quedant-se a casa, no ho estan fent, sinó que tot al contrari, l'únic que estan fent és incrementar les emissions treballant des de casa. I tot això se centrarà en qüestions que van molt més enllà, com són l'obsolescència planificada dels dispositius electrònics o la cultura de consum. Vaig acabant perquè veig que se'm va esgotant el temps. Per anar concloent, i com ja he dit abans, res d'això constitueix, per descomptat, un rebuig frontal al teletreball. El teletreball no és per se negatiu i hi ha qui, per exemple, ha observat que en un règim de treball híbrid o fins i tot només en un règim de teletreball, doncs que això pot ser positiu per a moltes dones, ja que molts cops les dones se senten pressionades per decidir entre la seva feina i la família i finalment acaben prioritzant la família. Però igual que hi ha qui ha comentat això, doncs també ha comentat que en aquests models híbrids serien els homes qui finalment acabarien imposant-se un cop més a les dones. Per què? Doncs per les raons que ja s'han explicat, no? Que com les dones acaben donant preferència al treball, doncs això donaria un avantatge als homes que, tenint, com les dones, dividit el teletreball en un treball presencial i un a casa, doncs aniria més sovint a l'oficina. I, per tant, tindrien aquest avantatge d'assistir a l'oficina, tenir connexions amb altres col·legues, etc. En el capítol de propostes, i vaig acabant ja, em queda molt poc, en els darrers mesos m'agradaria dir que també hem pogut veure que s'han tornat a debatre alternatives que no són noves, que ja estaven molts anys en circulació i que van des de programes de treball públic i garantitzat fins a l'aprovació d'una renda bàsica universal o la reducció de la setmana laboral a 4 dies o a 5 dies amb 6 hores diàries. Reducció, aquí cal matisar-ho perquè molts cops això s'oblida, que hauria d'anar amb un manteniment del salari. Aquesta darrera proposta, que és la de la reducció de la setmana laboral, és possiblement la que està sent més debatuda i és la que està sent més debatuda no només... Està sent debatuda a molts països. Jo, per exemple, he vist que a Alemanya no només ha arribat als mitjans de comunicació, sinó que fins i tot l'ha defensat el president d'IG Metall, que és el principal sindical del sector industrial,
i hi ha hagut tot un debat en el qual fins i tot han participat diaris com el Frankfurter Allgemeine Zeitung. Aquí a Espanya també hem vist que aquesta proposta de setmana laboral de 4 dies l'han plantejada des de Más País a Unidas Podemos, tot i que el PSOE ja l'ha rebutjada. Però tot això, com deia abans, i com tota la resta, tot això acaba depenent de quin és el marc de relacions socials i laborals en el qual s'implementi. I en l'actual marc de relacions el que podria passar és molt bé que acabés passant el contrari de tot això i que en comptes de portar-nos a totes aquestes utopies tecnològiques d'alliberament individual i laboral, que no són utopies ni són idees dels mitjans de comunicació noves, sinó que pràcticament han estat reciclades d'aquelles dels anys 90, quan van començar a introduir-se els ordinadors en els llocs de treball. Doncs, com deia, en comptes de tornar-nos a aquests escenaris on hi ha un impacte positiu en el món del treball, doncs el que passaria seria tot el contrari, que hi hauria un impacte negatiu i ens trobaríem davant d'escenaris on hi hauria una major explotació laboral i un major control i desintegració socials. I acabo. És possible que, ara que estic acabant, que algú arribi a la conclusió que durant aquesta hora, espero justa, de ponència hagi arribat a la conclusió que he accentuat els aspectes negatius, més que no els positius, dels canvis en el món del treball que la Covid podria ocasionar. Si algú fa aquesta crítica en els comentaris, jo accepto d'entrada la crítica, perquè potser sí que he accentuat els aspectes més negatius, però només ho he fet per un motiu, que és amb la voluntat de corregir la visió que, al meu parer, hi ha excessivament optimista que s'ha transmès des dels mitjans de comunicació del teletreball, i això era de manera molt clara a l'inici de la pandèmia, i que, sent com era optimista, fins i tot els propis mitjans de comunicació s'han vist obligats a corregir a mesura que la realitat s'ha imposat i moltes de les persones que estan en règim de teletreball han vist que no era allò que els havien promès ni era allò que havien llegit abans de fer teletreball. De la mateixa manera, es podrien trobar que en el futur immediat hauria una correcció respecte a aquestes perspectives molts cops positives respecte a la reconstrucció i recuperació econòmica que estem veient aquestes darreres setmanes en boca d'alguns polítics i periodistes, i que imagino la resta de ponents han anat adreçant aquests dies en les seves intervencions en el curs i que faran també en les seves intervencions posteriors. I bé, dit això, aquí acabaria la meva intervenció, amb la qual jo només pretenia oferir unes poques pinzellades, un quadre més general, vaja, de com la pandèmia pot canviar la manera en què treballem i com aquests canvis poden acompanyar-nos durant els propers anys. I arribats aquí, penso que ja portem una hora, si fa no fa, una mica més d'una hora, ara em corregiran, doncs quedo a la vostra disposició per als vostres comentaris i per a les vostres preguntes.